Vostè, senyor Fayula, diu allò de que no es creu que un bon acord sigui millor que un mal judici, o al revés, com era això exactament? Sí, Un bueno, bon acord és millor que un mal pleito. Ah, això. sí, això, un buen Yo que no acuerdo, sé, em sembla que son cosas dels gitanos, no? Un acuerdo es mejor, tengas pleitos y los ganes, tots aquests tòpics. Un buen acuerdo es mejor que un mal acuerdo es mejor que un mal pleito, o alguna cosa així. No és veritat. Moltes vegades per arribar a un acord s'han d'interposar un pleit. Has d'ensenyar les armes, has de dir estic disposat a lluitar. I si no ens posem d'acord, lluitarem fins al final. I aquesta és la qüestió, perquè clar, si cada vegada hi ha una submissió d'un a l'altre, doncs, escolti, miri, voldria que em baixés el lloguer. És que li pago 3.000 euros. Bueno, i per què? Doncs miri, no ho sé, perquè seria just amb la crisi que m'ho baixi una mica. L'altre no té cap obligació de baixar-t'ho. Si no, l'amenaça és que quan això no compleix, i això tampoc, i si no ens posem d'acord tindrem pleits, doncs aquesta por d'anar al pleit no té sentit.